Plantejar la necessitat de que el PSC esdevingui un partit obert a mi em sembla un objectiu més que lloable. Probablement parteix d'un diagnòstic, d'una certa sensació de que probablement per l'entorn en el que estem vivint el partit era una estructura excessivament tancada i per tant el que ens proposem avui entre tots, modificant qüestions de funcionament, és que el PSC i la Federació de Barcelona esdevinguin una estructura més oberta, amb més capacitat d'explicar-se, amb més capacitat de connexió, amb més capacitat de transparentar i de que tots els ciutadans que vulguin puguin accedir a tota la informació generada per la pròpia estructura política. I a mi em sembla que això avui, en els temps actuals, amb una crisi molt important de la democràcia, amb una crisi molt important de la política institucional, qualsevol pas en aquesta direcció no només s'ha de felicitar, sinó que hi hem de posar entre tots l'energia suficient perquè això no només quedi en un eslògan, que seria el principal perill. Quan tu vols obrir una estructura que potser ha estat massa tancada, el pitjor seria que això després no fos creïble a ulls del ciutadà. Per tant, no només celebro la iniciativa que s'ha fet fins ara, sinó desitjar i recomanar la màxima energia perquè això esdevingui una realitat.